Amb la paraula el senyor Albert Valle, director adjunt de l'Oficina Antifrau. Bé, moltes gràcies, directora. Directora i amiga, el director de l'Escola d'Administració, ens coneixem de molts i molts anys. Abans ho recordàvem, ni més ni menys que 41 anys. O sigui que ja comencem a també tots plegats a tenir una edat, més jo que la directora, però ja comencem a tenir doncs, un recorregut professional i també de servei a l'administració, tot i que amb ell ens vam conèixer a primer de carrera a la Facultat de Drets, un company de promoció. Vull agrair en nom de l'Oficina Antifrau i a més anunciar que a la sala ens acompanyen també doncs, el director de l'àrea d'investigació de l'oficina, la cap de l'àrea de relacions institucionals i una tècnica de l'àrea de prevenció. Agrair la invitació que se'ns ha fet i també felicitar a l'escola, primer pels 100 anys que celebra, per la Creu de Sant Jordi, però també per l'oportunitat i la iniciativa de celebrar aquestes jornades. I a més ens sembla una bona idea tancar-les amb la presentació de dos dels organismes de control del país més lligats a la promoció de la integritat en el sector públic, com és la Sindicatura de Comptes i la mateixa oficina, que és una organització, un organisme relativament jove, que intentaré d'explicar què fa, quins resultats té i sobretot fer una reflexió al voltant dels temes de probitat i d'ètica, perquè és la funció bàsica que l'oficina té encomanada. Crec que la salut democràtica d'una societat es mesura també pels instruments de control del poder dels quals la pròpia societat es dota. A la triple divisió de poders de Montesquieu caldria afegir-hi el poder de control que té com objecte evitar les desviacions en les que poden incórrer els responsables de les institucions. Catalunya penso que pot estar satisfeta dels instruments dels que s'ha dotat per evitar l'abús del poder de les administracions, per establir el control democràtic dels servidors públics i l'atenció a la defensa dels drets dels ciutadans quan aquests hagin pogut ser vulnerats per l'actuació indeguda d'aquests que els han de servir. El nostre sistema institucional, ho coneixen tots vostès, té un riquíssim teixit, un ric teixit d'institucions que vetllen en tot moment en camps molt diversos per la protecció dels drets dels ciutadans i de control i garantia de les determinacions que en els diferents ordres de la vida social i política prenen les administracions públiques. Consell de Garanties Estatutàries, que té com a funció doncs, vetllar per l'adequació en els principis de l'Estatut de qualsevol normativa que emani de les institucions públiques del país i també de defensa en el seu cas quan pugui haver-hi una agressió legislativa des de fora. El síndic de Greuges, defensor in extenso dels drets de la persona, la Sindicatura de Comptes, amb aquesta funció que ens acaben d'explicar de fiscalització, d'auditoria, de control de legalitat. El Consell de l'Audiovisual, en el camp del control dels mitjans de comunicació, per referir-me en els que depenen directament del Parlament. I podríem afegir com a òrgan també de control, per exemple, la Comissió Jurídica Assessora, que és un òrgan consultiu del govern perquè fa els projectes normatius que aquest elabora o en relació a determinats aspectes delimitadors de la responsabilitat patrimonial dels organismes governamentals, la qual cosa no deixa de ser també una garantia en la defensa dels drets dels ciutadans, o de les modificacions normatives en aspectes sensibles, com ho poden ser determinades revisions en temes referits a l'urbanisme o a les contractacions públiques. D'entre totes aquestes institucions, l'Oficina Antifrau, que és un organisme independent, adscrit al Parlament de Catalunya, al qual ret comptes, té una funció molt específica, que és treballar per enfortir la integritat del sector públic mitjançant la prevenció de la corrupció i la investigació de possibles conductes corruptes, posant aquestes en coneixement, en el seu cas, de la Fiscalia i de l'Administració de Justícia. Però a la vegada, a més d'aquesta funció d'enfortiment de la integritat i de detecció dels casos de corrupció que es poden produir, la mateixa llei també limita, i crec que és bo que així ho faci, les seves funcions,
l'oficina antifrau no té poder sancionador i es configura bàsicament com un organisme gestor i coordinador de l'ètica. Quin és el camp d'actuació de l'oficina antifrau? Doncs el conjunt de l'administració pública de Catalunya. Per descomptat, l'administració de la Generalitat, el govern, els departaments, els organismes, les agències, els altres ens de dret públic que depenen de l'administració de la Generalitat, el conjunt de l'administració local, ajuntaments, diputacions, consells comarcals, mancomunitats, consorcis, el propi Parlament de Catalunya, és a dir, l'oficina antifrau també pot fer funcions d'acompanyament en la promoció de l'ètica als propis organismes del Parlament, també en els ens estatutaris i a les autoritats independents, les universitats públiques i els seus ens instrumentals, les empreses públiques, els consorcis, les fundacions en les que hi hagi part o la totalitat de diner públic i altres ens instrumentals de dret públic o privat vinculats a les administracions catalanes o que en depenen. I en el camp del sector privat, doncs les empreses i entitats privades i les persones físiques que gestionin serveis públics, executin obres públiques o rebin subvencions. Dels expedients d'investigació que l'oficina obre, l'oficina està creada en l'any 2008, hem de dir també que ha tingut una història accidentada, va tardar primer l'elaboració de la llei que la va crear, va tardar en posar-se en funcionament la pròpia oficina a través del nomenament del seu primer director. Aquest primer director, al cap d'un any i mig, doncs, malauradament va morir, doncs, el procés de nomenament d'un nou director. Per tant, diríem, estem tot just agafant una velocitat de creuer, però aquesta velocitat de creuer i les memòries que ha elaborat l'oficina doncs, permeten ja fer doncs, un diagnòstic de quin tipus d'expedients tenim i què passa amb aquests expedients. Del conjunt dels expedients que l'oficina ha treballat en els 4 anys encara no d'existència, un 21% han acabat amb arxiu. Pensin vostès que l'oficina el primer que fa és, quan arriba una denúncia, fer una anàlisi previ de versemblança per evitar que l'oficina es pugui convertir en un calaix de sastre en el que s'hi aboquin qualsevol ocurrència que pugui haver-hi de denúncia de l'administració o dels funcionaris públics. Per tant, es fa aquest anàlisi previ de versemblança i quan aquest anàlisi previ ve a determinar que no hi ha motiu per al qual prosseguir la investigació, doncs es procedeix a l'arxiu. Doncs del total de denúncies que ha rebut l'oficina, un 21% s'han arxivat, un 27% han sigut remesos a la Fiscalia. Ja he dit que l'oficina no té poder sancionador, per tant, quan nosaltres detectem, quan l'oficina detecta que un determinat expedient pot contenir elements constitutius d'il·lícit penal, l'oficina s'ha d'abstenir immediatament i enviar totes les actuacions a l'autoritat judicial o al Ministeri Públic. Un 21%, per tant, repeteixo, han estat enviats a la Fiscalia. Un 40% s'han convertit, i el que crec que és la part més important de la vida i de la funció de l'oficina antifrau, en el que se'n diuen informes raonats, adreçats a la institució investigada o en el servidor públic investigat. Aquest informe raonat doncs, fa una sèrie de consideracions respecte a la necessitat de mesures correctores que impedeixin doncs, que determinades disfuncions que no són ni directives ni clarament irregularitats administratives doncs, es puguin corregir. Un 11% són recomanacions i comunicacions adreçades directament a l'òrgan corrector, és a dir, es detecta que hi ha una irregularitat i que aquesta irregularitat pot ser corregida per un òrgan públic i, per tant, s'adverteix en aquest òrgan públic i, escolteu, un òrgan del qual depèn, perdó, una entitat que depèn de tu ha comès una determinada irregularitat, per tant, et demanem que a partir d'aquí doncs, posis en marxa els mecanismes correctors. Per administracions, doncs, una mica també en la línia del que acabem de sentir explicar per la Sindicatura de Comptes, un 80% de les actuacions d'investigació de l'oficina estan adreçades a les administracions locals, un 11% a organismes de la Generalitat, un 7% a fundacions, associacions i consorcis i un 2% a les universitats. I per matèries, doncs, quasi dues terceres parts estan referides pràcticament a meitats
a irregularitats en la contractació administrativa i a irregularitats urbanístiques. Hi ha també doncs, disfuncions generals en l'àmbit de la funció pública i en molt menor grau, temes de conflictes d'interessos, d'enriquiments il·lícits, etc. etc. A la vista de l'actuació que fins ara ha desenvolupat l'Oficina Antifrau, crec que podem dir, a més ho constatàvem el passat dia 9 de desembre, en una jornada que vam fer en l'oficina amb representants de les màximes institucions del país, la presidència de la Generalitat, la presidència del Parlament, la Fiscalia, el Tribunal Superior de Justícia i amb assistència també dels organismes de control, entre els quals hi havia el síndic major de comptes, crec que podem dir que la salut moral de la funció pública catalana és bona. I aquest és un tema que crec que en el qual doncs, convé que des de l'Oficina Antifrau hi fem especial èmfasi. En aquest sentit, crec doncs, que a tots plegats ens correspon, i també a l'Oficina Antifrau, doncs, perseguir els comportaments irregulars que es puguin produir, però a la vegada també defensar la integritat general de la funció pública del país i el prestigi dels seus servidors. En aquesta mateixa casa es va fer en l'acte d'inauguració del centenari de l'Escola d'Administració Pública, en la conferència que va fer el professor Vallès, exconseller de la Generalitat, el qual va defensar el prestigi i la honorabilitat general dels servidors públics catalans. Ens n'hem de congratular, però també hem de fer el possible per millorar-lo. I ho hem de fer-ho precisament en el camp de la prevenció, de la formació en bones pràctiques dels responsables de les administracions, on l'oficina té, al parer nostre, el paper més important. Senyalant que no pot haver-hi una funció pública amb una bona salut moral si la salut moral del conjunt de la societat no és igualment bona. Per tant, ens pertoca a tots plegats per aconseguir unes administracions honestes i eficients el que el conjunt dels poders privats, econòmics, empresarials, els mitjans de comunicació, els serveis concertats i també tots i cadascun dels ciutadans fonamentin la seva acció en principis també d'honestetat i d'eficiència. És per això que crec que des de l'oficina s'ha de realitzar una pedagogia ben activa amb el conjunt d'operadors que relacionen amb l'administració per tal que s'imposin igualment un conjunt de mecanismes de prevenció, formació i bones pràctiques sense els quals difícilment es podran erradicar conductes condemnables moral o legalment de les institucions i dels seus servidors. Com acabo de dir, considero que entre les funcions encomanades a la nostra institució és bàsica la referida a la prevenció i a la formació. En aquest sentit, crec necessari incrementar la relació de l'oficina antifrau amb el conjunt de les administracions públiques per tal de promoure la formació en bones pràctiques com a element preventiu que eviti el que es pugui incórrer en conductes inapropiades. La nostra és una funció d'acompanyament, més que de control inquisidor, que és el que poden tenir organismes doncs, com la Sindicatura de Comptes i per descomptat ja no parlem de la Fiscalia o de l'autoritat judicial. Les funcions de l'Oficina Antifrau són limitades en el camp de la investigació, però poden ser tot lo amples que vulguem en el camp de l'anàlisi, la prevenció i la formació. Volem garantir la probitat en la gestió amb serveis públics professionals, els principis de transparència, de rendiment de comptes, de planificació, d'avaluació, d'eficiència, una funció pública ben professional i convé sempre remarcar la necessitat de que respectin els principis de concurrència, d'igualtat, de mèrit, de capacitat, de responsabilitat, d'imparcialitat, d'objectivitat. Enfortir, en definitiva, el sistema d'integritat de les institucions públiques, incidint en la gestió dels riscos de corrupció i en els mecanismes de detecció i de respostes. Aquest model el concretem en l'oferiment de serveis de formació.